La nostra vida és sempre present. El passat i el futur no són res més que d'altres formes d'entendre el present. Projectem des d'ara els nostres records o imaginem des de l'actualitat com seran els temps que han de venir. Passat i futur són creacions humanes per donar sentit a l'existència i constitueixen la base de la nostra identitat personal i cultural. És en el cementiri on es respon qui som, d'on venim, on anem. El cementiri del Poble Nou és, com tots, un espai d'utopia. Els morts ressusciten i se'ls torna a donar vida a través de la memòria. Aquest barri és també ple d'utopies d'igualtat i de revolució. Com a barri obrer, sempre lluitat per un món millor. El gran símbol utòpic, el viatge a Icària, neix precisament a la porta del cementiri. La unió de la ciutat dels vius i la dels morts és la unió d'aquestes dues utopies. El món dels vius, en aquest cas el barri del Poble Nou, es modifica. Els seus edificis desapareixen, les seves formes de vida canvien. El cementiri, però, és intemporal. Allò que es perd en la ciutat dels vius, la ciutat dels morts ho conserva. Però les dues ciutats, tan diferents, es necessiten mútuament. Sense els vius i sense els morts, nosaltres no existim. Tots els treballadors, tant els de les sales de la planta baixa com els de les sales del primer pis, entraran i sortiran de la fàbrica per la porta principal. La porta principal és la porta d'entrada i de sortida dels treballadors. De dilluns endavant, tots els treballadors, en entrar, recolliran la fitxa que porti el seu nom del dipòsit corresponent a la seva secció. La perforaran amb el rellotge control, tal com ha estat abundosament ensenyat, i tornaran al seu lloc. Tant les fitxes com el rellotge són al peu de l'escala que hi ha darrere la porta principal. La Barcelona de principis del segle XVIII era encara una ciutat emmurallada. A l'interior, la societat es regia pels privilegis polítics de l'aristocràcia i pels dogmes i costums tradicionals de l'Església. Els enterraments es realitzaven al costat de les 7 esglésies parroquials, ara reconvertides en places: Santa Maria del Mar, Santa Maria del Pi, Sant Cugat, Sant Pere de Puells, Sant Just i Pastor, Sant Miquel i Sant Jaume. A principis del segle XVIII, doncs, és quan Barcelona es comença a modernitzar per transformar-se en el que és avui en dia. I en aquesta transformació els cementiris hi juguen un paper molt important. El fort creixement de les ciutats al segle XVIII, i en especial Barcelona, que arriba a 100.000 habitants a finals del segle XVIII, va fer plantejar a les institucions la necessitat de que els cementiris tinguessin un lloc més saludable i més higiènic per tal de que no es barregessin amb la part que estava realment habitada. El que arriba és una Real Cèl·lula de Carlos III, o sigui, és una ordre de govern que prohibeix enterrar les esglésies. Però aquí a Barcelona hi va haver un bisbe, que va ser el bisbe Climent, que es va avançar 10 anys aquesta Real Cèl·lula. L'Ajuntament no va posar diners i ell, de la seva butxaca, ja va construir un cementiri on estem ara, al mateix puesto. El va inaugurar a 1778. Llavors, al començament, els barcelonins van estar encantats. Home, un cementiri nou, fantàstic. Però clar, és una idea massa novedosa per la població de l'època. Per exemple, imaginem que la distància d'1 quilòmetre era una distància insalvable mentalment per la població de la gent. Tenia els seus morts molt lluny, ja no tenia els seus morts
a prop de casa, sinó que s'havien de desplaçar. Això també ocasionava despeses des del punt de vista funerari. Ara cal un carro o cal transportadors per emportar aquí als cementiris. Van córrer llegendes com que es treien els morts i es feien botifarres, que robaven les joies. Va anar perdent el suport popular fins a l'arribada de Napoleó i de les tropes franceses, ja que es van ubicar aquí al campament de batalla, podríem dir, dels francesos. I això també fa que aquest petit cementiri inicial sigui també destruït o malmès, sembla ser, per la invasió francesa. A finals del segle XVIII, aquí era una zona de llacunes. Encara allò que funcionava a Barcelona era el sistema de manufactures. I aquí hi havia unes protoindústries de tipus textil i les llacunes servien per netejar les teles o bé tenyir les teles. És a dir, era una zona que estava gairebé abandonada des del punt de vista de població, però que ja hi havia una certa activitat industrial. La sirena grossa i el rellotge elèctric de la porteria. Els dos tells del passeig i els bancs de fusta del bosquet de Marronyers. La porta principal i les portes secundàries. La sirena petita i els rellotges elèctrics de les quadres. Els motors i les corretges. Les màquines, el fil, els fluorescents. La prima, els incentius, els uniformes. El director i els encarregats. Els horaris i les festes intersetmanals. El soroll i els vidres glaçats de les finestres. L'alienació, la solitud, l'esgotament. Després de la Guerra del Francès es viu un creixement econòmic. Es produeix una gran industrialització dins dels murs de la ciutat i la manca d'espai esdevé insostenible. El bisbe Sitjar torna a impulsar la idea inicial del bisbe Climent i encarrega a l'italià Antonio Ginesi l'elaboració dels plans i la construcció del nou cementiri de Barcelona, en els mateixos terrenys on s'ubicava l'anterior. L'arquitecte, però, morirà de forma prematura, sense poder acabar la seva obra. El seu disseny i distribució són un clar reflex de les característiques socials de l'època. Els cementiris parroquials eren també un espai diferenciat de l'església, però havien arribat a una alta densitat. En canvi, aquí es pot projectar ja en forma, diríem, més ordenada urbanísticament. El traçat regular de carrers, la distribució de tombes més, diguéssim, representatives, d'una arquitectura més potent, una arquitectura més significativa, doncs donava un caire molt diferent al que havien estat els enterraments parroquials. Quan es va inaugurar aquest cementiri, el departament primer, que és el que va fer, es va inaugurar el 1819, per primera vegada vam tenir nitxos, no existien. I en canvi aquest cementiri va ser un cementiri que només tenia nitxos perquè el Ginesi va entendre que tenia que fer un cementiri igualitari. Indubtablement que hi havia una fossa comuna, perquè no tothom podia comprar un nitxo, només ho podia comprar el que tenia diners. També va incorporar unes altres coses que no existien. Va posar una sala d'autòpsies, va posar una sala d'espera, hi havia una vivenda pel capellà, hi havia una vivenda pel cuidador del cementiri. O sigui, va anar introduint ja bastants elements de modernitat. Si algú volia individualitzar la seva memòria o la seva tomba o el seu nínxol, l'únic recurs que tenia era donar-li una importància especial a l'epitafi, ja sigui mitjançant una escultura especial o l'epitafi mateix. Els epitafis moltes vegades explicaven la vida de la persona, el que havia sigut i com s'havia mort.
Epitafis hi havia de tota mena. Hi havia seriosos, hi havia més graciosos. Des del punt de vista arquitectònic, podríem dir que aquest cementiri és fidel a les idees del neoclassicisme, en quant a ordre, mesura, simetria. Veiem doncs, que el cementiri es planteja amb una entrada de tipus clàssic, amb frontó, amb columnes estriades. També podríem dir que aquest cementiri també està inspirat en el sistema de fundació romana, és a dir, els romans fundaven les ciutats en funció d'un eix perpendicular que unia uns carrers que anaven d'est a oest i de nord a sud, que serien el Decumanus Maximus i el Cardus Maximus. I a la confluència de tots dos carrers es trobaria doncs, el Fòrum. Si mirem el plànol d'aquest cementiri veiem que es planteja del mateix. La planta és rectangular i també està formada a partir d'un eix perpendicular. És com un primer eixample neoclàssic el fer un cementiri d'aquest tipus. D'alguna manera és com introduir un racionalisme urbanístic. Però des del punt de vista decoratiu sí que trobem elements que estan més propis a l'exotisme o a l'eclecticisme que vindrà més tard. El Ginesi va concebre una façana incorporant elements egipcis i llavors ell va importar aquests símbols, que no són més que símbols de l'amor, però egipcis, al cementiri ja els va combinar amb els símbols religiosos. No va ser molt acceptat en primer moment. Aquest amfiteatre que tenim d'entrada és posterior. Es va crear al voltant dels anys 40, principalment per donar una teatralitat o un dramatisme, podríem dir, al conjunt arquitectònic. Hi ha un decalatge, almenys de 40 anys, entre l'Eixample d'en Cerdà i el nostre cementiri. Però sí que és veritat que l'ordenament es fa a partir de mansanes, podríem dir, a l'interior del qual també trobem jardins, i a la cantonada del qual també trobem xaflans. És veritat que els xaflans de Barcelona, els xaflans de Cerdà, responen a unes qüestions de tipus urbanístic industrial. Aquí el plantejament de xaflans és per donar més amplitud visual. Els cementiris són un reflexe de la societat. Al departament primer van fer nitxos. A la ciutat llavors pisos no n'hi havia, les cases eren baixes, però és que a la vegada que es feien els nitxos al cementiri es anava desenvolupant la ciutat i es anava desenvolupant la indústria tèxtil, bàsicament. Llavors venien treballadors de fora i a les cases anaven fent pisos per allotjar de lloguer aquells treballadors. O sigui, a la vegada que tenim pisos al cementiri, tenim pisos a la ciutat. Aquí a l'interior de la primera illa, dintre del primer departament, trobem un dels personatges més populars del cementiri. Es tractaria d'un jove conegut com Francesc Canals o conegut com el Santet. El Santet és un noi que era de Poblenou, que aquest noi es veu que era una bellíssima persona i va morir molt jove, morir amb 22 anys. Ell treballava als magatzems El Siglo, que llavors estaven a les Rambles, i diuen que aquests magatzems es van cremar, i diuen que ell va dir que es cremarien abans. A partir de llavors, els veïns de Poblenou bàsicament li van començar a demanar miracles, a demanar favors i miracles, i els fa. Diuen que els fa inclús avui dia. Aquest tipus de culte popular va ser molt incòmode per als serveis funeraris, que al principi tenien unes certes reticències a acceptar aquesta devoció popular. També des del punt de vista eclesiàstic tampoc era un tipus de ritus, podríem dir, ortodox. Però amb el pas del temps i degut a la insistència de la gent, la directiva de la Junta de Cementiris no li va quedar una altra opció que adaptar els nínxols del voltant per afavorir el culte popular. Però és veritat que a Barcelona hi ha hagut sempre aquesta contradicció. D'una banda, les classes pudents sempre han estat molt vinculades a tot allò que sigui l'església tradicional i les classes obreres, no oblidem, el 1909, la Setmana Tràgica, molt vinculades a tot allò que sigui cultes, supersticions, al marge de la tradició cristiana. En aquests moments ja s'està començant a urbanitzar el nucli del Poblenou entorn de la plaça Prim, ja tenim les primeres construccions de cases que segueixen l'eix actual de Marià Aguiló, abans Sant Joan de Malta. Per tant, ja hi ha un gruix de prats d'indianes, d'establiments industrials importants que fa que el camí del cementiri ja sigui un camí, diguéssim, més freqüentat. Ni pel cantó de llevant.
ni pel cantó de ponent. Ja no penetra l'aroma del capvespre, ara que els tells deuen exhalar un perfum torbador i les flors es marceixen discretament a la vora de l'aigua. No hi ha fissures, perquè ens hem venut prèviament la llibertat per sobreviure, i de res no serveix xipollejar pels aiguamolls o estovar-se la veu al bany Maria. Més val escriure-ho clarament a totes les parets i repintar-ho sovint si la pluja ho esborra. La burgesia és la classe dominant durant la segona meitat del segle XIX. S'uneix a l'aristocràcia amb els matrimonis i així obté el control de la societat catalana. La burgesia es fa seva a la ciutat. Crea l'Eixample per les seves residències, el Liceu pel seu oci i en el cementiri el seu propi espai. El departament segon serà per a ells, per diferenciar-los dels proletariats. Allà podran mostrar el seu poder econòmic a través d'un nou concepte funerari, els panteons. L'enderroc definitiu de les muralles de Barcelona acaba amb els murs físics de la ciutat, però alhora se n'aixecaran uns altres, els murs socials i econòmics entre burgesos i obrers. Quan ja es crea aquest cementiri es veu d'una manera molt clara que hi haurà persones que voldran ser enterrades amb unes formes molt més representatives de la seva importància econòmica, de la seva representativitat cultural o social, que serien els panteons. Per tant, es diferenciarà molt aviat aquests dos espais, els dels nitxos i els dels panteons. Quan vam arribar cap a 1850, 1850 i pico, aquesta gent ja es volia diferenciar dels altres, ja no volia ser igualitari. Les grans famílies de Barcelona ja començaven a desenvolupar-se. En 1854, la Junta de Cementiris publica una nova normativa que diu així: conforme se divide en 3 grados, ínfimo, medio y superior, la escala social, ha de ser dividida en 3 graduaciones de localidad, la escala mortuoria. Llavors, quan es fa aquest departament, coincideix pràcticament en el temps amb l'enderroc de les muralles de Barcelona. I en aquell moment, aquí al cementiri, es fa un mur, que és el que separa el departament primer del departament segon. A la vegada que s'estira un mur a la ciutat, es fa un altre al cementiri. Des del punt de vista artístic, els primers mausoleus continuen construint-se sota aquesta moda i aquest gust neoclàssic, però de mica en mica, i sobretot al voltant dels anys 60, comença a aparèixer aquest gust neogòtic que veurem reflexat també a la resta de Barcelona. I també és molt interessant aquesta vinculació, podríem dir vitalícia, entre les famílies i els arquitectes. De manera que un arquitecte et feia la casa a l'Eixample, et feia la casa a Collserola o al Maresme, et feia la fàbrica, però després també et dissenyava el mausoleu. De fet, el cementiri formava part del patrimoni familiar. I això també era igual per les classes socials més populars. D'aquí que moltes làpides la trobem amb la família, no? Amb el nom de família. Entre les restes dels personatges que tenim en aquest departament, potser la més popular és la de l'Anselm Clavé, que si bé per qüestions d'origen familiar no hauria de trobar-se en aquest departament, donat que la seva família no era una família burgesa important, sí que ens dona una idea de la seva popularitat que va obtenir durant la seva vida. La zona que avui coneixem com Poble Nou era ja un barri força consolidat. Pensem que ja s'hi havien establert un bon nombre d'indústries, a vegades ocupant els antics parats d'Indianes i transformant-los. Es té notícies i informacions de l'existència d'un nucli de cabatians. D'aquí el nom d'Icària, que li va adjudicar Ildefons Cerdà quan va realitzar el plànol de les rodalies de Barcelona. Parla d'Icària i, de fet, el camí del cementiri va agafant el nom d'Avinguda Icària, camí que portava cap al nucli d'Icària.
La Leonor tenia 14 anys i 3 hores quan va posar-se a treballar. Aquestes coses queden enregistrades a la sang per sempre. Duia trenes encara i deia sí senyor i bones tardes. La gent se l'estimava, la Leonor, tan tendra, i ella cantava mentre feia córrer l'escombra. Els anys, però, a dins la fàbrica, es dilueixen en l'opaca grisó de les finestres, i al cap de poc la Leonor no hauria pas sabut dir d'on li venien les ganes de plorar ni aquella irreprimible sensació de solitud. Les dones deien que el que li passava era que es feia gran i que aquells mals es curaven casant-se i tenint criatures. La Leonor, d'acord amb la molt sàvia predicció de les dones, va créixer, es va casar i va tenir fills. El gran, que era una noia, feia tot just 3 hores que havia complet els 14 anys, quan va posar-se a treballar. Encara duia trenes i deia sí senyor i bones tardes. El 1883 es crea un nou recinte funerari, el cementiri de Montjuïc. La majoria de les famílies barceloneses el trien com a espai per enterrar els seus familiars. És un espai molt més ampli. En poc temps esdevindrà el cementiri principal de la ciutat, en detriment del de Poblenou, que ho havia estat fins aquell moment. Aquest fet provoca canvis en el cementiri vell, que entrarà en un temps d'incertesa i d'oblit. El cementiri, clar, es va anar d'alguna manera densificant i això va donar lloc a la construcció del cementiri de Montjuïc, que podríem anomenar el gran cementiri modernista de la ciutat de Barcelona. És l'alcalde Rius i Taulet que decideix construir un nou cementiri. Després de buscar molts puestos, al final troben a la muntanya de Montjuïc i en un puesto que no es vegi des de Barcelona. Això va fer que aquest cementiri entrés en decadència, a vegades també en relació amb la decadència de les grans famílies que estaven enterrades, que van deixar de cuidar els panteons. Cronològicament, el tercer departament és el més recent. La primera reforma radical va ser el 1888, data de la construcció del cementiri de Montjuïc. De fet, aquí trobem la creu monumental, creu celta, com es diu avui dia. Tot aquest recinte estava destinat com a fossa comú. El 1888, el Leandro Albareda hi va crear aquesta creu monumental com recordatori dels morts anònims que eren enterrats aquí. Des del punt de vista artístic sí que trobem la tomba més important, més famosa i més espectacular del cementiri, que seria el Bes de l'Amor, obra dels tallers del Joaquim Barba. La tomba respon a una tradició molt antiga, i era allò de les danses de la mort, les totentans, de tradició més aviat germànica, on la mort, representada per esquelets, anava agafant de la mà a diferents representants de la societat de l'època. En aquest cas, la mort ja no és representada per una figura, un esquelet que agafa de la mà els difunts, sinó que és la mort que està donant un petó a un jove. El que té més estrany aquesta escultura és que la mort té ales d'àngel. Potser passem de molt simbolisme, molt romanticisme, passem al realisme del segle XX, no? A la duresa de la mort. El quart departament es troba ubicat al final del tercer departament. En aquell moment, tots els cementiris pràcticament tenien un departament lliure. Allò que volia dir, allí s'enterraven els no catòlics, els suïcides, els que no es podien enterrar al departament sagrat. I això va durar fins ben entrat al segle XX. Alternativament, els encarregats de la conservació d'aquest departament eren el consolat americà o el consolat anglès. Si comptem amb els dits, ens sobra temps. Si comptem amb diners, ens manca feina. Però encara hem de viure, i del llit estant, amb els ulls oberts, sentim com toca la sirena. No és pas culpa vostra, ens diu sovint la gent. Aquests són temps durs i tot escasseja. Però els anys no s'aturen, i del llit estant, amb els ulls oberts, sentim com toca la sirena. Vindran altres temps, si ho volem tots plegats. Mai no ens han fet por l'esforç ni la feina, i tant se val
si gem mort, quan ningú, del llit estant, amb els ulls oberts, senti com toca la sirena. Amb la reforma de l'Avinguda Icària amb motiu dels Jocs Olímpics del 1992, es millora de nou el transport amb la zona i el cementiri rep més visites i més sovintejades. Passa a ser un espai molt ben comunicat, no només integrat al barri, sinó que definitivament forma part de Barcelona. Rep un nou impuls i esdevé un veritable museu a l'aire lliure. El seu entorn, el barri del Poble Nou, es desfigura. Deixa de ser el Manchester català per convertir-se en el 22@. Ara que el barri mor, el seu cementiri viu més que mai. A partir dels Jocs Olímpics fins ara, jo diria que hi ha hagut un procés de reconeixement del valor del cementiri. Amb el Pla de la Ribera i amb els Jocs Olímpics es va plantejar fins i tot la seva desaparició i la seva destrucció, ja que estava situat en una zona molt favorable. El treball d'historiadors com Manel Arranz van aconseguir demostrar el seu interès patrimonial. Està reconegut per les institucions, té unes visites guiades que en aquell moment són un èxit, perquè cada diumenge tenim una vintena de persones que recorren aquest cementiri, i després fem actes com les visites nocturnes, que són meravelloses. El que posem són moltes espelmes, posem 300 espelmes, posem música en directe, les guies van vestides de l'època, i jo diria que no és una visita, el que vulgui conèixer el cementiri no és a la nit, és de dia. Però és que de nit és una visita de sensacions. De fet, el Poble Nou era un barri considerat com un barri popular, un barri industrial. Les intervencions urbanístiques que des de pràcticament, podríem dir, el Pla de la Ribera, els Jocs Olímpics i després el Pla 22@ han fet unes intervencions excessivament agressives perquè van amb una idea de transformació i canvis d'activitat que moltes vegades esborren tot el que hi havia abans, quan realment és important conservar aquells elements que te serveixen per fer i per realitzar el canvi. La innovació només es produeix a partir de les tradicions. De fet, podem dir que el cementiri ha tingut quasi bé més sort que algunes fàbriques, no? Jo crec que en el cementiri s'està fent una tasca molt positiva perquè es creu que s'ha de conservar en totes les seves característiques amb el seu ambient. En canvi, amb el que és en el patrimoni industrial, a vegades es té una idea equivocada de com s'hi ha d'intervenir. Els cementiris són els dipositoris de les històries de les ciutats, tots. I tots tenen uns personatges enterrats que són els que han fet la nostra història. A tot arreu, nosaltres som els que som perquè els personatges que estan als cementiris van ser el que van ser. L'any 1925 jo encara no havia nascut. Ara m'importa deixar dit que aquell any s'inaugura la fàbrica. Això i també rememorar persones que mai no solen esmentar les cròniques. Aquella gent vull evocar, els qui viuen encara, afeixuguits pels anys, estòlids, i dels altres, els qui han mort. Ells, i no els altres, els qui ostentosament estampen llur nom damunt la feina, són els únics herois d'aquesta història. La Maria Carner, l'Isidre Freixas, en Cinto Filosa, la Carmeta Escaler, i tants, vivents o no, que formen un cos inert i pàl·lid a hores d'ara. Què els pot salvar del no-res en què viuen si no és la veu d'algú dels seus que en parli? No és fàcil fer sortir de l'oblit els qui van viure amb un destí d'oblit per tota paga, els qui van enronquir-se i esllomar-se, formiguejant desficiosos entre boscos hostils de ferro i corretges, enmig del gran soroll, i tanmateix, la gesta d'ells, i no pas la dels altres, configura aquest sòlid passat de sang calenta que em manté en un estat constant d'alerta contra la defallença o la cobdícia. Des del meu temps els penso i els evoco. Cal que des d'ara llurs noms senyoregin les feixugues parets. Fem-ne bandera contra el gran enemic. Per on s'abulla que giri els ulls, llurs ombres m'acompanyen.
D'ells vull parlar, en parlar de la gent d'ara. D'ells vull parlar. Sense ells, jo no existeixo.